tu vas caminant pel carrer i al costat teu, darrere o davant, van dos o tres persones i les escoltes comentar que les agrada el barri, que aquest barri és un barri molt maco i que ha canviat molt i que les encanta viure aquí, i això m'emple, perquè penses, bueno, en alguna mesura jo he pogut contribuir per això li han donat el Premi Sant Martí d'aquest any, tot i que ell considera que l'haurien pogut rebre altres persones que també treballen pels seus barris. En qualsevol cas, espera que serveixi per conscienciar a la ciutadania sobre la importància d'implicar-se en els moviments socials. Sí que significa a nivell de que la gent s'impliqui més en els moviments socials i en les lluites socials, perquè vivim en una època molt difícil, molt complicada. Ell, per exemple, és un dels impulsors de la marea pensionista. A escala local, com a membre de l'Associació de Veïns del Clot Camp de l'Arpa, considera que el barri ha encara uns anys vitals amb projectes de molta importància. El tema de glòria és molt important. Van moltes vivendes socials que s'han de fer, van molts equipaments, quedarà una plaça maquíssima i quan estigui terminada i això redundarà en benefici de tothom. Però tenim un altre problema que encara no està encarrilat i que hem de veure com s'encarrila, que és el tema meridiano. Necessita deixar de ser una autopista per passar a ser un carrer ahí normal de ciutat. Recorda que és important que el procés sigui participat i també que la via ha de deixar de ser d'una vegada per totes una barrera entre barris.